Bon dia! Farem pa de pessic. Farem una recepta de pa de pessic que funciona, perquè és una recepta clàssica, bàsica, i que us passaré directament d'una de les persones que més en sap de fer pans de pessic i postres en aquest país i de fet al món, Jordi Butron. És la recepta de pa de pessic genovesa clàssica que val per fer tortades de pastís, per fer plaques de baix de gitano, per fer melindros, per fer aquests pans de pessic de berenar típics d'aquí de Vic. I és una recepta de pa de pessic que no admet discussió. Té 3 ingredients: ous, farina i sucre. I voldria dir-vos moltes coses i no sé si a Twitter a base de talls de 2 minuts me'n sortiré, però ho farem. Dues coses. Primera, que us estimo molt, que sou meravellosos, sou fantàstics. I segona cosa, quan una recepta no ens ha donat el resultat que volíem, pot ser per diversos motius. Pot ser perquè hem fet alguna cosa diferent a les instruccions, per petita que sigui, o pot ser que la recepta no funcioni. I aquí voldria dir aquesta segona cosa. No aneu a buscar receptes que funcionin a un col·lectiu que es guanya la vida a base de la vostra perseverança i tenacitat a base de buscar receptes, perquè els interessarà que seguiu buscant receptes. No maneu als bloggers, no maneu als youtubers, aneu a fonts reputades, a gent que es guanyi la vida en base a la reputació de dir coses fiables, confiables i que funcionen. Busqueu receptes amb una font amb la que hi pugueu confiar, que tingui trajectòria, que s'hagi demostrat que funciona, que ho sap fer i que no necessiti això per viure. Quan fem un pa de pessic, en realitat el que estem fent és arquitectura. Estem fent una construcció. Utilitzarem l'ou muntant-lo per encapsular, per atrapar petites bombolletes d'aire. D'acord? I el que ens interessa és aconseguir aquest volum, aquesta molla. I un cop ho tinguem ben inflat i aquestes boletes d'aire ben atrapades allà dintre, ens interessa posar-hi calor perquè aquest aire comenci a expandir-se i a ocupar més espai. Sabeu que quan aquestes molècules, aquests àtoms, aquests electrons de l'última capa s'exciten, ocupen més espai, fan més distància a l'hora d'orbitar al voltant d'aquest nucli i ocupa més espai, per això s'infla l'aire, per això puja un pastís. I un cop puja, què volem? Volem que no baixi com un suflé, volem que se sostingui. Necessitem, a part d'aquesta plasticitat de l'ou que ens agafa aquestes bombolletes d'aire, necessitem un ciment, una farina, que ens sostingui aquestes parets i faci que un cop fora del forn això no es desmoroni. I a més necessitem que sigui bo. I altres coses que també ens farà el sucre. El sucre farà que sigui dolcet i intervé en la cocció de l'ou, tant de la clara com del rovell, i intervé a fer-nos la vida més fàcil per fer aquest pastís. Primera cosa que hem de fer a l'hora d'abordar la tasca de fer un pa de pessic: encendre el forn, posar-lo a preescalfar, no us diré a tope, però els forns de casa, si no arriben a massa temperatura, si teniu un forn normal, elèctric o el que sigui, poseu-lo a tope, i quan el tinguem posat, ens n'oblidem i ens posem, sisplau, a preparar el motlle del pastís. La mida serà en aquest cas una mida mitjaneta. Jo en tinc molts, podeu tenir-ne alguns de petits també preparats per si en sobra una mica de massa, poder-la aprofitar i fer alguna cosa petita. Però jo faig servir aquesta mida, que em sembla que deuen ser uns 21 centímetres de diàmetre. Un dels ingredients que necessitem per fer el pa de pessic i que no us he dit al principi és un diari. Un diari que en aquest cas ens val qualsevol, el contingut no és rellevant. Mira, m'ha tocat la Tita Cervera, la Maria Jiménez, en Putin, l'Elton John i la Rosalía. Estupendo. Pujarà segur. Llavors, agafeu aquest motlle, jo n'he agafat un d'aquests que són desmuntables, és igual, no el desmuntaré, ens val qualsevol superfície, qualsevol motlle d'aquests normals, d'acer inoxidable, i si no, una safata de pírex, qualsevol cosa metàl·lica que tingui forma semblant al pastís que voleu fer, us valdrà, mentre pugui anar al forn i mentre pugui ser enllargat amb mantega. Agafeu un bon dau de mantega i el pinteu, sisplau.
Tarà! Un cop és ben pintat, hi tireu un grapat de farina, col·loqueu el paper de diari a sobre de la taula i passareu la farina per tots els racons del bol, procurant que la farina que caigui a sobre del paper de diari per poder-la aprofitar. Mireu, d'aquesta manera, si us queda algun tros on no hi ha anat prou de farina, n'hi podeu posar més. Piquem i el tenim perfecte. Seguidament atacarem els ous. Ens disposarem a fer una genovesa per desclarat. Què significa per desclarat? Separarem els rovells de les clares. Ens interessa aconseguir el màxim de volum possible, sense llevats químics, sense royals, sense bicarbonats. No calen. Si munteu bé els ous, no cal. I com aconseguirem més volum? Separant els rovells de les clares i aconseguint el màxim de cadascun d'aquests dos elements. Els separarem. Els trencarem, com sempre, en una superfície plana. El rovell el posarem al bol que anirà a la màquina de muntar o al bol que fareu servir per muntar-ho i les clares les reservarem a la nevera amb un pessic de sal. Fixeu-vos. Podem fer amb les mans, sense problema. Si els ous són ben freds, us anirà molt millor per separar-los, perquè quan és freda, la lema, quan és fred, el rovell, com qualsevol greix, té més textura, està més fort i més pres. Per tant, és menys feble. Un cop tenim els rovells separats, en realitat no és greu si hi ha una mica de clara que va al rovell. Això sí, les clares les volem ben netes, que no quedi ni trosset de closca ni trosset de rovell. Sí? Si us caigués una micona de rovell perquè s'ha trencat, agafeu una closqueta mateix i, clar, que intenteu rescatar-la i separar-la. Sí? El més netes possibles. Un pessic de sal i a la nevera. I els rovells a muntar. Senyor, ja estan muntats! No! Alerta! Els rovells es blanquejaran. Què vol dir? Que han de quedar pràcticament blancs i que no us dono permís per parar-ho fins que no hagin com a mínim triplicat el seu volum. Veureu, aquest és un punt on la majoria de gent falla, perquè es cansen, perquè ja n'hi ha prou, perquè perquè mira, perquè ja m'he avorrit. No, sisplau, seguiu com si no existiera el mañana, a tope. Ha de quedar d'una forma que difícilment veig quan feu a casa les coses, en els vostres tutorials o en les vostres videoconferències o el que sigui. Paciència, aquest pas és important. Recordeu, necessitem agafar el màxim de bombolletes d'aire possible. Ho estem fent a una velocitat mitja. Si dins d'una gradació de l'1 al 10, un 4. Com menor sigui la velocitat, més temps trigarem a aconseguir-ho, però més regulars seran les bombolletes d'aire. Per tant, el pastís no farà formes estranyes. Sí? De moment no hi ha sucre, no hi ha res. Ara em disposo, fixeu-vos, ja comença a aclarir-se una micona, us veu? Ara em disposo a tirar en aquests rovells, en forma de plugeta, la meitat, una mica menys, del sucre que tenia preparat per la recepta. Fixeu-vos. A veure... Suficient, vale? Jo ho he fet a ull d'aquesta manera, la meitat una micona menys, perquè volem més sucre per les clares per assegurar un tiro. Ja us ho explicaré. Però, per favor, aguanteu-me aquests rovells. Va, a l'últim tram l'he fet una mica més d'hòstia. Ànims els que ho feu a mà! Hem vingut a la vida a patir, no de falliu. Mentida. Som-hi. El que deia, li he donat una micona més de potència, l'últim 30 segons, d'acord? I fixeu-vos, ara veureu com les volem, aquestes bombolletes d'aire. I veureu que no us enganyava quan parlava de mínim triplicar el seu volum i d'aconseguir un color blanquinós. Guaiteu, quina meravella. Mireu com se sosté. Sí?
Llavors, què farem ara? Amb la major velocitat possible, per intentar que això no deixi, perquè aquestes boletes d'aire no s'escapin, escurarem el bol allà on finalment farem la mescla final. Agafeu-me, sisplau, totes i cadascuna de les gotetes de feina que hem fet, perquè les necessitem totes. Recordeu, la pastisseria és precisió, no és assaig i error. Les quantitats són justes, milimètriques i pesades, i volem que es mantinguin així al llarg de tot el procés d'elaboració. Si alguna cosa necessita assaig i error, és la nostra tècnica. Aquesta recepta no. I ara, després d'haver-ho bolcat, sisplau, fregueu-me aquest bol una altra vegada amb aigua calenta, elimineu tota resta de greix i de gemma que hagués pogut quedar. I després el passeu per aigua freda per refredar-lo i me l'assequeu molt bé en paper o amb un bon drap de cotó. Ha de quedar fred, net i sec. Va, seguim. Tenim el bol de nou net, fred i sec. Apartem aquests rovells que hem muntat i que estan blanquíssims, infladíssims i tremendos i boníssims, fiqueu bé el dit. Traiem les clares amb un pessic de sal de la nevera, les aboquem aquí o allà on volem muntar-ho i de nou, sense posar-hi el sucre d'entrada. El guardarem per després, les posem a muntar. Aquí, si voleu, podem donar-hi una micona més de canya, però voldria avisar-vos, les clares es tallen. Si ens en oblidem, si ens despistem una micona, es poden quartejar. Es desfan, es trenquen i el pastís quedarà irregular i no pujarà com ha de pujar. Volem que quedin ben muntades i un cop les veiem que, que això sembla que ja està ben muntat, ja us avisaré i us ho ensenyaré, i tirarem el sucre, baixant una mica la velocitat, en forma de pluja. Això en francès se'n diu serrer, le blanc. Les serrarem, les omplirem de sucre. Aquest sucre ens caurà una micona aquesta merenga, i ens les farà brillar i farà que aguanti una mica més de potència per acabar d'inflar-se fins on s'han d'inflar. Som-hi! Fixeu-vos que ja són ben blanques i ja comencen a desenganxar-se de la voreta. Sí? Afegirem el sucre en forma de plugeta. Aquest sucre ens donarà una mica de marge, evitarà que es tallin i es quartegin aquestes clares i ens donarà aquesta empenta per acabar de pujar-ho més, fixeu-vos. Ara les clares comencen a brillar d'una altra manera, comencen a coure's una micona, a fer-se verament un merengue. I això, fixeu-vos. Apretem una mica més de velocitat. Al centre, on hi ha les varilles, comença a brillar molt més. A l'exterior li costa, però ara s'anirà incorporant. I en un segon... A veure, posem-hi el dit, veiem si aguanten. Ep! Aguanta, però es panseix. Seguirem. És qüestió de segons, Fixeu-vos com la vora deixa d'estar còncava i passa a ser convexa. La vora del merengue que toca el bol ja no apunta en l'aire, sinó que entra cap a l'interior. Això ens interessa i ens marca que la clara comença a estar. La bombolleta és fina i regular. I comencen a fer-se imperceptibles. Alerta que en 10 segons això, a veiem... Esperem-ho. Fantàstic. Va, tenim les clares acabades de muntar. Teníem aquell bol on hem reservat els rovells, sí? I ara agafarem aproximadament un terç d'aquesta quantitat de clara impecablement muntada, un terç, i el bolcarem
els rovells. I, si us plau, no volem trencar cap d'aquestes bombolletes d'aire. Sigueu curosos, sigueu amorosos. Per què fem un terç i no tot de cop? Perquè ens interessa que primer aquest rovell, que és una mica més espès, s'amoroseixi una micona amb aquesta mica de clara. Si ho tiréssim tot de cop, podria quedar una micona separat. És un gust, això és boníssim. Això que estem fent ara és boníssim. Seguidament, afegim la resta. Sense tirar-ho, no em piqueu el bol, no li doneu cops, no volem explotar, no volem fer explotar cap d'aquestes bombolletes. És el nostre tresor, és el que més ens ha cansat i és el que més ens ha costat aconseguir i realment és el que farà pujar el pastís. Aquest aire que en escalfar-se ha quedat a l'interior del pastís i en escalfar-se es va inflant i fa que creixi, fa que pugi. Aneu-lo plegant sobre si mateix, així, sense remenar fort, amb una espàtula, no amb varilles, sisplau. Res, just, lo just. Guaiteu, quina meravella. Ho apartem. I recuperem aquell diari on teníem en Putin, la Tita Cervera i la Rosalia. I a sobre d'aquest diari passarem per un sedàs la farina que havíem pesat al principi. 225 grams. Perfecte. Sisplau, farina multiusos, no farina de força, no farina de reposteria que té una micona més de força que les altres. Farina normal. Per què ho hem posat en un diari obert? Perquè ara ho plegarem i això ens servirà per tenir un ajudant de cuina extra. Guaiteu què farem? Ho farem així i ens permetrà amb una mà abocar la farina a poc, en forma de pluja, i amb l'altra no parar de plegar la massa sobre si mateixa amb molta cura i amb molt de compte. La farina ha de caure a poc, sense fer grumolls, sense fer cops. I veureu que aquesta massa no parem a poc. Ja ho tenim tot. Llestos. Aquesta massa ho he anat incorporant tot de forma senzilla, plàcida, no hi hem donat cap cop, ho hem tractat com el coixinet que és. I això, aquest bol no el renteu, llepeu-lo quan ho tingueu acabat. És boníssim. Va, han passat entre 25 minuts i mitja horeta a 180 i això, fixeu-vos. Com sabem que estan cuits? Importantíssim. No me'ls punxeu, no fa falta. Podeu punxar-los si l'agulla surt neta. No, jo no els maltracto així. Jo fico la mà dintre el forn, els toco i si no fa soroll d'esponja, si no cedeix, si el abismo me devuelve la mirada, si realment ofereix una micona de resistència, és que ja és sòlid, ja està cuit. Som-hi, 25-30 minuts. Fixeu-vos. Ha pujat o no ha pujat? I ara farem els valents. Els bolcarem a una reixeta d'aquelles del forn. Tadà! Immens, enorme. Fantàstic. Fixeu-vos com surten, com es desmotllen sense cap problema, no cal desmuntar els motlles, no cal res. I els deixarem que ventilin, fixeu-vos, una bona estoneta. Si no teniu reixeta, un cartró net us valdrà d'aquests que tenen càmera d'aire en ziga-zaga. Sí? I esperarem a que estiguin ben freds. Un cop estiguin ben freds, podem treure-li aquestes rebaves que tenen, podem obrir-los, podem canviar-los la forma, podem farcir-los, podem cobrir-los de gema per cremar, podem fer una crema de mantega, o ens els podem menjar així per berenar a trossos. Com vulgueu. Que guai, no?